de la rutina de cada cuidadora si hi ha bioparc, una de les tasques més importants que fan és donar-los de menjar als animals. I precisament estem en un dels cuidadors, amb Joaquín. Hola, Joaquín, què tal, com estàs? Hola, encantat. Conta'ns un poc el fet que vosaltres sou cuidadors i doneu de menjar als primats que tenim així de més, com d'important és? És una cosa molt important, ja que, bueno, ellos tienen su dieta diaria, pero luego una serie de variaciones, ya que en cautividad es muy difícil replicar pues una dieta tan variada como la que tienen en su medio natural. Entonces, ¿qué hacemos? Le variamos cada día la dieta y en ciertos puntos durante el día les lanzamos pues maíz, frutas, en este caso vamos a lanzarles helados porque ya sabéis que aquí el calor aprieta mucho en verano y siempre les viene bien refrescarse. Estem a punt de contemplar-ho, per allí dalt veurem com també cuidadors llancen el menjar. A punt estem de veure-ho i com esteu vegent també, així tenim ja a tota la colla preparada per a rebre els seus aliments, no? Sí, tenim ahí a Nalani, que és la mare, Virunga, que és la cria, Evo, que és l'altre, i ahí està Ali, que és la mare d'Evo, i la mare de Pepe, que és el més xicotiu. El més xicotet, que és Pepe, que és més bonicó, i ahí està ell intentant també apropar-se a la seva mare i demés. Sí. La veritat que és una tasca bonica, no? Està de donar-los un menjar. I vegem com ja estan llançant-ho. Des d'ahir dalt, si ho poden apreciar vostès, estan llançant els esxelats, que ahir estan agafant-los. Sí. Un menjar ara fresquet per a l'estiu, eh, Joaquín? Sí, és el que toca, en tota la calor és el que toca. Però se puja pel talut i es va llançant i així ve tot el grup. Podeu veure que per ahir està el mascle dominant, que es diu Mambi. Fossi també està per ahir raere. I bé, veieu que està tot el grup menjant sense cap problema, sense tensions. Costa un poquet al principi, però ja tenim molta experiència en això. El primer que els han llançat són els xelats, i ara estan veient com estan llançant els fruits, veritat? Sí, els xelats no és una cosa que llancen sempre, es llança a voltes, sobretot quan fa tanta calor, però la fruita sí que es llança tots els dies, a esta hora, entonces la gent pot veure com li donen de menjar, és algo que li agrada molt a la gent, i també és algo que pot enriquir la seva vida, la seva jornada, perquè hi ha voltes que estan descansant, saben que en algun moment del dia va arribar més fruita, més menjar a més que els agrada, més que el que tenen pel matí, per la nit, que és el que solen tomar de normal, aixina que viuen una miqueta més feliços. Vegem que causa expectació entre la gent que tenim ací a les nostres esquenes el veure com estan alimentant a aquestes criatures tan boniques. Sí, és que a més, si és un espectador no té res a veure, veure un animal dormint o descansant, que agarren la fruita, passejant-se en els bebès que podeu veure per ahir, i aixina fa que siga diferent cada dia a Bioparc. Anem a recordar un poc, per exemple, en aquesta zona, cada quantes hores els doneu de menjar? A veure, ells mengen el des de juny, abans d'eixir, després, ara, que són a vora les 12, tornen a menjar, a les 2:30 els tornem a llançar i després ja per l'esprà, a vora les 5, els tornem a llançar més menjar. És a dir, que si una persona ara mateixa s'ho està perdent, pot vindre un poc més tard que tornen a donar de menjar? Sí, tenen almenys 3 hores en les que se llança a menjar que poden vindre a veure com mengen els goril·les. Hem conegut també que de diferents èpoques de l'any, en l'estiu o en l'hivern, també hi ha diferents dietes, no? Ens han contat que en l'hivern també donen caldos calentets, això s'apropeu a deixar-los ells. Sí, el que fem és que quan ixen els donem suc de taronja, diferents sucs de fruites, i què fem en hivern? Doncs fem caldo de pollastre, de verdures, i així que ixen molt calentes, ja mantenint la temperatura perquè així fa més fred que al seu país natal. Però també hem de controlar, perquè depèn de la temperatura que fas a fora, ixen, o si fa molt de fred, potser ixen més tard o no ixen, perquè sempre el primer és el benestar de l'animal. La gent que vore los, però l'animal no pot estar mal, no pot agarrar un refredat o posar-se malalt perquè la gent el veja. I si no, primer l'animal i després que la gent puga gozar de com minxen, de vore-los i de tot. I a més és que teniu també molt en compte ací en Bioparc el tema, tot l'ecosistema, és a dir, ells estan com en el seu hàbitat natural, està recreat a la perfecció amb aquesta cascada d'aigua, amb tota la zona de xespa, amb el riuet, tot per a que ells siguin com a casa. Sí, i no soles, tenen visió dels ximpanzés que estan en l'altre recinte, es poden veure, poden interactuar, que això pot enriquir molt la seva vida. A més, també posen troncs, pedres, aigua, que és una barrera natural, sempre queda més bonico i millor per a ells que reixes o que un cristal, el tindre un puesto d'aigua. Entonces poden veure el que hi ha més enllà, poden interactuar i sempre és millor que el típic zoo que té les gàbies. Jo penso que els animals viuen molt millor aixina. Clar que sí.
sí. Després vegem per així, este ha aparegut de nou, veritat, aquell que tenim per allà, que és, jo crec, el més gran. Sí, és el mascle dominant, es diu Mambi, és el pare de totes les cries, i la veritat... Se li veu, se li veu que... És molt imponent. Té una miqueta de mala llet, cadascú té la seva personalitat, ni el que és més bo, ni el que és més reservat, ni el que té més mala llet, depèn com les persones, realment. Jo voldria ja per últim destacar, Joaquín, lo important que és aprendre valors, no? Sobretot els més menuts, així a Bioparc, els valors que aprenen i que s'emporten aquests records a casa, que una persona que ve estimant els animals se'n va d'ací estimant-los encara més. Sí, i a més conscienciant-se els problemes que tenen, perquè així veus els goril·les bé, però a la seva terra en molts llocs estan molt mal. N'hi ha caçadors furtius, de fet ara mateix estan millorant les seues poblacions gràcies al turisme, a la gent que va voler-los en el seu espai salvatge. Entonces pot ser una forma de que la gent vinga així i digui «Ui, jo vull voler-los en la natura» i se'n vaig a Àfrica, que ahí tens que fer una bona aportació econòmica que repercutís en ells, o a lo millor que doni a una ONG, o a nosaltres en els projectes que fem de conservació. És una forma de conscienciar i de que la gent vegi que són animals i que no són xoguets, que no és com un documental, que és algo que pareix que no existís. Així tenen l'oportunitat de veure-los i conscienciar-se. Jo penso que és molt més efectiu. Clar que sí. També voldria destacar ja breument el tema dels projectes que comentaves de conservació. Bioparc col·labora en molts projectes per a fer que moltes espècies puguen mantenir-se gràcies a aquests projectes. Sí, és una de les coses que avui en dia fan els zoos, perquè no té sentit a la gent portar a la gent a veure animals si no estàs afavorint la seva conservació. La majoria de voltes el problema és que n'hi ha, no és que no n'hi hagin animals, és que si vas a soltar els animals al seu medi se'n van a morir, perquè n'hi ha pocs per algo. Entonces el primer que hi ha que fer és restaurar el medi, fer-ho apropiat per a ells i després ja tornar a tornar-los. Per això és bo tindre grups en una genètica molt diversa, però tens que invertir diners i tens que suportar projectes in situ per a que puguen tornar alguna volta. Clar que sí, doncs moltíssimes gràcies, Joaquín, per tota aquesta explicació i aquest un poc recorregut que ens has fet en aquesta alimentació de tots aquests animals que teniu a Bioparc. Moltíssimes gràcies a tu. Gràcies. Anem a fer una última ullada, la meva companya va mostrar-los ja per finalitzar un poc aquest reportatge. Una última ullada. Així, en plena natura, a Bioparc Valencià, com els ximpanzés estan alimentant-se. Cadascú ha agafat el trosset de fruta que més li agradava i com no també estos meravellosos gelats que també descobrirem en pròxims programes en els quals hem fet especials reportatges a Bioparc. Hem estat a les cuines, hem estat en el Bon Dia, les xirafes i altres espècies i ja els ho dic, els encantarà el que veuran en pròximes setmanes. Els deixem amb la imatge, aquesta meravella d'imatge, els nostres animals estan ben alimentats. Alimentats.